Gràcies, anem a veure. Una pregunta. Ja que som els regidors o regidors no venim tots els dies per l'Ajuntament, voldria preguntar si caldria la possibilitat que alguna persona de l'OH, per exemple, ens informara quan hi ha saludes puntuals que s'entreguen amb molta premura de temps, de cridar-nos, per exemple, i dir, mira, tens un salut així perquè jo m'he enterat avui, he signat avui, la tercera trobada de festers i la celebració de les Salvades de Maig. Nosaltres no venim així, bueno, jo per almenys no vinc tots els dies, perquè m'he de buscar la vida per ell també. Aleshores, volia preguntar això, si és possible que una persona simplement, mira, n'hi ha un saluda pel dia tal, perquè potser te coincidís que ho entreguen divendres i espera el diumenge ho saluda, i això. Gràcies. Li conteste que sí que ho passarem així o donarem un avís en el telèfon en un missatge que te saluda. O que me cridi i me diga, mira tal, és que si no... Val? Gràcies. Ho trasladarem també a l'OH. També dir-li, la senyora Carcassona, que havia fet referència a la convidada, la senyora Carcassona té una quidra com el resto de grups polítics del mateix divendres per la visita del conseller. No agarra el telèfon, però està registrat la quidra, i no n'hi ha una, sinó diverses. Sí. Senyor Esteve, pot continuar. Bé, un prec. Preguem la correcció de les faltes d'ortografia dels rètols dels carrers i senyals de direccions. Per exemple, carrer d'en Maria Amigó. És Marià, està en valencià, doncs és Marià, no Maria. Després, espai social La Barraca, 3 R's. 3 R's. Tinc la foto en el telèfon, si ho has fet. Espai social La Barraca, ho heu vist? Això, La Barraca, bueno. Això, les senyalitzacions i els rètols, n'hi ha moltes faltes ortogràfiques que donen una molt mala imatge del nostre poble. Un altre prec, possibilitat d'estacionar els vehicles a les voreres dels carrers de Puçol passant de ser quinzenal a mensual, estalviant així moltes molèsties als veïns. Hi ha molts pobles que ho fan així i la veritat és que dona molt bon resultat. Ja no és cada 15 dies, ara toca o no toca, no, doncs cada mes, per exemple. Un altre és marcar el pas de vianants al passeig de la Constitució a l'altura del carrer dels Horts. Quan baixa al carrer dels Horts, ahir hi ha un tros des d'allà del passeig fins a l'avinguda que no hi ha, i ahir és un lloc que sí que faria falta. Després, dotació per als vehicles de policia local, així com les instal·lacions on hi hagi gran afluència de públic, de que porten desfibril·ladors semiautomàtics, veure la possibilitat que em porti per almenys la policia, per si passa alguna cosa, perquè estaria justificat en salvar una vida, doncs estaria justificat el que em portaren. També li demanem a l'equip de govern, i en particular a la regidora de Comunicació, la Rosa, que quan formulem una pregunta en el ple, està molt bé, quan me veig per ahir, dir-me, Enric, això és fantàstic, però que estic esperant, li vas dir, no me val, no me dóna per enterat. Quan així se formula una pregunteta, un prec o una pregunta, hi ha que contestar per escrit. Jo t'he dit, vas dir que se me contestara per escrit, però no se m'ha contestat en 2 ocasions. Després també, com a primera mesura d'estalvi, i tot degut a que ja n'hi ha una edició digital del periòdic Notícies, no estaria de més ja començar a estalviar, i la publicació és també de fer-la a tot color, fer-ho en blanc i negre. Seria un estalvi, també. I després, bueno, jo a Paz Carceller sí que li demanaria, m'he ofès, m'he sentit ofès, perquè no sé, si una cosa que faig jo quan me'ls de tots els dies és intentar respectar a la gent i no ferir sensibilitats. I a mi, vostè m'ha ofès perquè vostè ho porta tot a un terreny personal i vostès, un momentet, i vostès quan governen per a tot el poble, per a tot el poble. Vostè sempre parla en primera persona. I la pregunta és, vostè parla en nom del Partit Popular o a títol personal? I després li agrairia que retirara això de que jo soc una persona que no tinc respecte ni sensibilitat. I per a demostrar-los que jo no tinc, diguem, rancor per ningú, li pregaria per últim a la senyora alcaldessa que ja que el dia 23 d'abril va ser el dia del llibre, em deixara que a cada portaveu li fera un detallet. No dona per la rosa, perquè no estem en crisi, però m'agradaria donar-los un detallet a cada portaveu. És un llibre. Li dona permís? Sí, naturalment. I agrair el detall que ha tingut, senyor Esteve.
Pues torna a dir que agraïm el detall que ha tingut, senyor Esteve, i passe a formular les preguntes, senyora Conesa.